Sí, jo crec que mai ha perdut els ànims del vestidor, no? Sempre han estat per la feina, han volgut, no, guanyar cada cap de setmana i han estat treballant durant tota la setmana per poder competir, per poder-nos emportar els 3 punts. Jo no he vist, no, que ells hagin perdut aquesta ambició, aquestes ganes, tot el contrari. Vull dir, sí que les derrotes et fan, bueno, trontollar una miqueta, però l'altre dia es va veure al camp de la Rapitenca, tot i que no era un camp fàcil, vas al camp del Coé, un camp complicat que apreten molt, no? Sobretot el seu públic, i bueno, un equip que, vulguis o no, venia d'una bona dinàmica i tu vens d'una mala dinàmica. Jo no he vist que l'equip perdés aquesta ambició, aquestes ganes, o que l'equip es vingués a baix per aquestes 2 derrotes. Sí que és obvi que quan vens de guanyar tot és molt més fàcil, no? I a l'hora de treballar doncs, també és més còmode, i quan vens de perdre bueno, t'has de sobreposar una miqueta, no? Amb aquest punt mental, sobretot, de tornar-t'ho a creure. Però jo he vist que l'equip ha respost bé, l'equip tenia moltes ganes, sabia el que havíem d'anar a fer al camp de la Ràpita, ho vam fer i crec que amb nota, i a partir d'aquí afrontar aquest cap de setmana el partit contra els Reus, que serà un partit complicadíssim. Sí, amb Joel estem treballant des del principi, sempre li demanem que trepitgi molt àrea, que estigui molt a prop de la frontal, inclús a dins de l'àrea, perquè és un jugador que té molt de gol, té molt bon golpeig, i vulguis o no, doncs mira, va tindre el premi aquest cap de setmana perquè fa moltes coses bé, cada setmana trepitja àrea, inclús l'altre dia també aquí contra el Mollerussa va fer un molt bon gol, i bueno, una centrada de Seju al segon pal, bueno, que acaba allà amb un mig rebot i tal, però hi has de ser, no? I li hem estat insistint molt i mira, aquí va tindre el premi. A nivell de l'equip vam estar sòlids en defensa, sobretot el que destacaria és que vam tornar a tindre la pilota, vam ser dinàmics en pilota, vam córrer els espais, vam trobar joc interior i alhora moltes arribades per fora, centrades a l'àrea, el primer gol ve també amb una centrada de Mare Vicente i un cop de cap d'Òscar, després vam tindre un xut de fora a l'àrea també desviat d'una caiguda d'una acció també que arribem per fora i acabem centrant. I veig a l'equip amb aquesta dinàmica que és potser el que ens va faltar en els altres 2 partits anteriors, no? I aquest punt de velocitat, de continuïtat en les accions, de voler-les acabar totes, de no concedir contraatacs i intentar finalitzar, doncs, això es va veure l'altre dia i ja et dic, a nosaltres ens dona confiança, no? Per seguir treballant en el camí que anem, amb la direcció marcada i sobretot ells perquè tenen moltes ganes d'aquest cap de setmana aquí a casa, davant de l'afició, tornar a fer un molt bon partit. No, per res. És un equip que té molts bons jugadors, per mi és un dels millors equips de la categoria, tenen jugadors que tenen un bagatge ja molt important i a tenir en compte, un equip que concedeix molt poc, li fan pocs gols, crec que després de nosaltres són un dels equips menys golejats, també fa pocs gols però sempre acaba guanyant 1-0, 0-1, sí que fora de casa potser com tònica general costa més, no? Guanyar els partits o posar-te per davant, però és un molt bon equip. Nosaltres haurem de fer molt bé les coses, tant a nivell ofensiu com a nivell defensiu, si volem guanyar. Un equip molt ordenat, molt sòlid, amb pilota que té jugadors que tenen molta qualitat i que li donen continuïtat al joc, i després a davant també tenen gent ràpida, dinàmica. Un equip molt compensat, bastant complet. Sí que a casa suposo que, com ens passa a nosaltres, tens aquell punt de confiança, aquell punt de voler demostrar, i sobretot a l'afició i a la gent que ens ve a veure, que realment, ostres, són bon equip. I ells han començat molt bé, porten una molt bona dinàmica. L'altre dia van empatar contra la Pobla entre setmana, que la Pobla també és un rival bastant complicat. Vull dir que és enganyós això de que fora a casa. Jo no especularia, no faria càlculs, perquè són càlculs que després t'acaben passant factura. Jo crec que hem de ser serios des de l'inici al final, partit llarg, tindre-ho clar que és un rival que no obre els partits, sinó que li agrada tindre el partit controlat, de mirar que no passi gaire res i que el que vagi passant sigui tot a través d'un ordre i
i donar continuïtat en la seva idea, no? He vist diversos partits, canvien canvien de sistema, 4-4-2, 5-2-3 o 5-4-1, i bueno, és un equip que contempla forces registres i que serà un rival complicat a la Lliga. Sí, les baixes, tenim a Sergi, que cada setmana comentem, pobre, i aviam, el tema de Sanku. Sanku està treballant molt bé, Sanku hem de ser coherents, no? I no voler forçar en alguna que després ens pugui anar en contra. Jo crec que Sanku ha d'acabar de fer net, ha d'acabar de fer tot el treball de recuperació i de més, i quan ell estigui i que realment pugui entrar amb totes les conseqüències dins del grup, ho farà. Nosaltres estem desitjant ja que comenci amb el grup, però hem de ser conscients que cada lesió té el seu procés, té el seu temps, i a dia d'avui haurem de tenir més paciència.